vídeo al nostre grup i han fet Abraham, Faust, Lara i jo. I era natural, sobrenaturalisme. És d'ahir, que no és YouTube. El naturalisme. Tiene origen en la teoría del determinismo. Formulado por Hippolyte Adolphe Taine. Que afirma Que l'home no té llibertat ni voluntat pròpia per a canviar el destí, perquè aquest és decidit quan naix pel medi social i natural on viu i per l'herència genètica. la figura més representativa del naturalisme fou Emile Zola. Proposava una novel·la de com experimental, elaborada seguint els mateixos passos que una teoria científica. Passes. 1. Recollida de dades. 2. Formulació d'una hipòtesi. 3. Comprovació del resultat. D'aquesta manera, Una novel·la és un estudi científic en el qual s'ha de demostrar que les actituds humanes estan determinades per causa de la biològica de cada persona i de l'ambient on viu. aquestes idees arribaren a la nostra literatura impulsades per crítics literaris com Josep Pixart i Joan Sardà. I tingueren especial ressò en la figura de Narcís Oller.